Que xipi, com veus la sortida d'avui? Home, es veu de puta mare. De bueno, puta mare. Aviam, no és que es vegi massa, perquè està una mica tard, però bueno, ja es dirà aclarit, no? Si no, pues bueno. Route fermée, ara. Ara caminem. A veure. Ai, senyor. Així anem avui. O sigui que... visibilitat 100%. Aquest xoc ja... no sé on arribarem. Sí, senyor. Deixa'm que això comença a escapar. La vall d'on venim. Ja tenim el xipi, que ja ha fet la volta. I aquí, la baixada que és brutal. Brutal. Però, no hi ha una neu en condicions. El Pau ja anant cap a cim, ja ens queda molt poquet. És aquí dalt. L'únic... hem tingut poca visibilitat, però bueno, és aquí dalt al cim. Ja... 5 minuts. Hi ha unes pales considerables aquí. Llàstima que la baixada no la podrem fer amb la millor neu perquè és una neu bastant guarra. Però bueno, anirem baixant el que podrem. Vinga, Pau! Sembla que vulgui obrir, però va obrint, tapant, boira, però bueno, ja ho sabíem, és el que té la muntanya. I el Pau, dale que dale. Vinga, dale. Ja estem al cim, Pau. Guai, guai. Al cim. Mira, per allà pugen 3 més per allà baix. Sí, ja els he vist, ja. Ja arribem al cim. El Pau arribant al cim. Digues tu el nom perquè aquest és massa complicat per mi. Estarangjo. Estaragna. Estaragna. A la part francesa. A la zona del Neuvielz. Ara sembla que surti el solet d'aquí dalt. Ja em s'hi despeja el Pau content. El cim. I al fons encara es veu gent que està pujant per allà al fons. Si cap a l'altra banda et pots fer mal, eh? Sí, no? El xipi preparant-se. El descens vertiginós. Una neu immillorable. Al cim, allà sota la boira. Si es despeja una mica més. I al collet es veu que estan arribant aquells tres que hem vist. A baixada, espectacular. La pitjor baixada de l'any. El xipi. Això avui ha sigut dur de collons. Mare meva, per baixar. Ai. Bueno, Pau. Bueno, què t'ha semblat la temporada? Final de temporada pel xipi, però és que hi ha molta neu, hi ha metres i metres i metres, eh? És que... és brutal. Però hem tingut una temporada bona, eh? Bona, bona, sí, sí. Hem salvat a l'equip, sí, l'hem salvat, sí, eh? Sí, sí, perquè la resta de l'equip no sé què ha passat, eh? Han blandeado, han blandeado. Han blandeado, han blandeado. Però, bueno, ja, ara ja, fins l'any que ve, perquè ja amb la neu que hem trobat avui ja ha sigut massa.
ens ha costat força baixar, però bueno, és que al final hem baixat. Doncs pues vinga, fins l'any que ve.